Aviam, l'objectiu del preparador físic al final acaba sent sempre el mateix, que és que tu tinguis els jugadors, o sigui que l'entrenador tingui disponibles els jugadors al màxim temps possible i en el màxim estat de forma possible. Aleshores, tu sempre, totes les estratègies i tots els plantejaments que et fas són en base a aquest objectiu. Després sí que és veritat que és una categoria que no coneixem i tot plegat, aleshores al principi es va fer un treball molt fort de recopilar informació, de preguntar a les persones que porten més temps que tu en el món o que estan més amunt que tu què és el que han fet o recomanacions o el que faci falta. Aleshores, en base a que és una categoria al final bastant més física i que, o sigui, tu has de tenir clar com és la categoria i com l'entrenador vol plantejar el seu sistema de joc. I aleshores, a partir d'aquí tu generes o tu planteges els objectius que faci falta i la manera d'entrenar sobretot que faci falta. Sí, i no només són els jugadors els que tenen aquesta dificultat, perquè també a nivell de staff tècnic també tenim aquesta dificultat perquè cadascú té la seva feina i les seves històries, no? Però sí, al final tu el que has d'intentar és que els jugadors no es perdin sessions perquè al final no pot haver-hi o no hauria d'haver-hi molta diferència de forma entre uns i altres. Aleshores, sí que és veritat que això genera una dificultat i és que les sessions mai podran ser exactament les mateixes entre uns que, per exemple, nosaltres fem el gimnàs al matí. Els que no poden venir al matí venen normalment abans de l'entreno i hi ha exercicis que no poden fer, que sí que fan els matins. Aleshores, és una mica intentar ajustar aquest treball que fan ells i ja et dic, intentar que no es perdin massa sessions. Aviam, el planning no és una cosa que tu estructures. Evidentment sí que et fas un plantejament de com ha de ser l'any, però avui en dia el que tu fas és planificar-te mes a mes o 2 setmanes en 2 setmanes o fins i tot setmana rere setmana. I tu quan penses en aquest inici d'aquesta segona fase, per exemple, que en 10 o 12 dies tens 4 partits, bàsicament el que dediques el temps és a fer una bona recuperació. Al final hem de tenir clar que tot el treball que tu fas durant la setmana és perquè els jugadors estiguin bé, és per preparar el partit i és perquè el partit et surti de la millor manera possible. Per tant, tenint en compte que tens tants partits i que el cos triga en recuperar-se, el que triga en recuperar-se, doncs portes a terme totes aquelles estratègies que procurin millorar aquesta recuperació i evidentment tot això també passa per disminuir la càrrega d'entrenaments, disminuir el número de sessions, el volum i la intensitat i fer un treball, per exemple, el partit el pots treballar durant un dia en una sessió, però no pots fer com una setmana tipus que tens 4 sessions per poder preparar el partit o 5 sessions per poder preparar el partit. Jo a l'inici vaig veure i ho va veure tothom, que evidentment ens costava una mica, sobretot pel tema de que érem nous a la categoria, etc. A nivell físic també érem nous, però jo crec que a dia d'avui penso que estem molt bé i sobretot també estem molt bé a nivell de coco. Jo crec que a nivell físic arribem en un bon moment, a nivell de cap arribem en un molt bon moment i en un moment de confiança molt bo, portem diversos partits consecutius guanyant, veig a l'equip sòlid, veig a l'equip bé i també penso que tot el treball que fa l'estaff, tota la metodologia que aplica el Gerard, cada cop l'equip està més impregnat, més empapat d'això i jo crec que els resultats venen per aquí.